Els sindicats de mestres i professors han desconvocat la vaga per l'inici de curs prevista per el 7 i el 28 de setembre després d'arribar a un acord amb el Departament d'Educació. La proposta passa per la incorporació de 3.500 docents més. Aquesta era una de les línies vermelles que mantenia encallades les negociacions des de fa mesos. Ara, els 7 sindicats docents han signat un acord unànime amb el compromís que durant el primer trimestre es continuï negociant la resta de reivindicacions i que no dubtaran en convocar noves mobilitzacions si no s'obtenen acords i resultats pel retorn de les condicions d'abans de les retallades. Entre les mesures a negociar hi ha la reducció de ràtios més enllà de P3 i acabar amb els nous currículums i el decret de plantilles. Així, el nou curs escolar començarà sense convocatòries de vaga, però ho farà aquest dilluns 5 de setembre. D'altra banda, el govern ha donat l'ordre que es deixi d'aplicar el 25% de castellà a les escoles i instituts que ho estaven fent per ordre del Tribunal Superior de Justícia. El nou marc normatiu rebutja els percentatges i, per tant, fa incompatible el compliment d'aquestes ordres judicials prèvies a l'aprovació de les noves normes. El govern de la Generalitat de Catalunya ha presentat les balances fiscals de l'any 2019, uns números que mostren el desajust que hi ha entre els recursos aportats per Catalunya a les finances de l'Estat i els que el govern central va gastar a casa nostra. En total, hi ha 20.196.000 euros que no van retornar a Catalunya, una xifra més elevada del que ja ho era històricament. Aquests diners representen el 8,5% del PIB català. Si ens referim al dèficit fiscal, que és el que avui ens interessa, la mitjana és del 8% del PIB des de l'any 86. És a dir, fa més de 35 anys que els catalans paguem pràcticament un delme a Espanya i no sabem ben bé a canvi de què. Segons les balances fiscals, aquests diners són el 53% del pressupost de la Generalitat. Giró ho ha desgranat equiparant-lo a diferents municipis o departaments del govern. 1.196 milions d'euros representen el 53% del pressupost del govern de Catalunya. Penseu que aquesta quantitat és l'equivalent al pressupost de sanitat, educació i drets socials d'aquest any 2022. És 167 vegades el pressupost d'inversions d'enguany de Ferrocarrils de la Generalitat o 152 vegades el pressupost de l'Ajuntament d'una gran ciutat com Girona. Ara l'objectiu del departament és fer balances anuals per controlar aquest dèficit fiscal i també com exercici per veure les pèrdues que genera a Catalunya el repartiment de diners autonòmic i per fer evident també que Catalunya ha d'aspirar a gestionar els seus propis recursos. A mi m'agradaria fer-ho cada any mentre sigui conseller d'Economia, que espero ser-ho fins al final de la legislatura, perquè crec que és un exercici que s'ha de fer. Catalunya ha d'aspirar a gestionar els seus propis recursos que generen no els governs, no ens equivoquem. Els ciutadans de Catalunya votin el que votin. Les empreses del país, allò que es genera i que s'hauria de quedar al país. I si vostè vol, fins i tot amb una quota de solidaritat interterritorial. Però això avui no passa i estem molt lluny de que passi. El conseller també ha posat sobre la taula una negociació per un nou règim de finançament a Catalunya, però ha dit que de moment no hi ha res obert amb l'Estat. Viladrau dona el tret de sortida a la Festa Major amb el pregó a càrrec de Josep Sant Salvador Font, que enguany commemoren els 125 anys de la pastisseria Font de Viladrau. Tot seguit tindrà lloc la Rua del Corretapes, acompanyats de la xaranga Beirau, i tots plegats posaran el punt i final amb una nit de DJs. Però això només és el tret de sortida a 8 dies de festa, activitats i espectacles infantils i concerts per tots els públics.
El plat fort arribarà el dijous dia 8 amb l'ofici solemne de Festa Major, seguit del Ball de la Contradansa i el Ball Cerdà. A la tarda, audició de sardanes i Ball del Ciri. La festa posarà el punt i final per la Diada Nacional de Catalunya, amb l'acte institucional i la cantada de veneres a càrrec del grup Peix Fregit. I atenció a la imatge curiosa del dia. Els bombers van haver de rescatar a un cavall que havia caigut en una rasa a Sora el dimecres a la nit. Com que es tractava d'una operació de rescat complicada i ja era fosc, els bombers van haver d'esperar que fos de dia per poder salvar el cavall. En el vídeo difós pels bombers es veu com els efectius lliguen l'animal i se l'emporta un helicòpter. L'animal no va resultar ferit, els seus amos van poder passar la nit amb ell i així tranquil·litzar-lo fins que els bombers van poder efectuar el rescat. 5 dotacions de bombers i un mitjà aeri, a més del grup d'actuacions especials i el grup de suport operatiu, van participar en l'operació. Queden només 15 dies per l'inici del 34è Mercat de Música Viva de Vic, una edició que retorna als orígens en certes pràctiques i programacions de carrer que recordaran a les edicions primigènies, amb grups amateurs i que s'inicien al món de la música tocant els carrers de Vic i omplint, de nou, la ciutat de música. A més, també hi haurà exposicions fotogràfiques amb noms com Aurora Martín Casas o Eugeni Bel o Colita, una fira del disc o food trucks. Una de les grans novetats, una de les grans notícies és que tornem a un mercat 100% presencial, recuperem els espais de la plaça del Sucre, abandonem ja aquests espais que havíem d'anar buscant per reubicar el públic de manera segura i doncs, recuperem també la carpa com a espai de trobada, que això sí que és una cosa que va sortir fruit d'aquesta necessitat de buscar nous espais, però que ens hem adonat que funciona molt bé i continuarà sent l'espai de trobada professional i també serà un escenari de vespre i nit. Potser una de les coses també més emblemàtiques és que torna la música al carrer. Tota la ciutat de Vic s'omplirà, a part dels concerts que hi haurà, els espais tancats. Doncs també tindrem el carrer el cap de setmana ple de concerts a carrers, places i carrerons. Continuarà havent un suport online, s'enregistraran alguns concerts, però el focus es torna a centrar en la part presencial i en el contacte amb la gent. Els artistes locals tindran un paper molt rellevant en aquest mercat de música viva. Núria Graham presentarà el seu nou disc al concert inaugural just abans d'emprendre una gira internacional. Ernest Cruzats, fundador de La Iaia, amb qui va guanyar l'edició del 2010 del Sona Nou, presentarà també el seu primer disc en solitari en el marc del mercat. El guanyador del Sona Nou del 2021, el torellonenc Dan Peralbo, també hi serà present. Enguany hi ha moltes apostes de risc, hi ha més artistes desconeguts de l'habitual i no és volgut, però és per celebrar. Hi ha una presència bigatana, és una mica important, en llocs d'importància, a més. És un mercat on el focus està molt posat en el talent, en descobrir propostes que realment tenen moltes coses a dir perquè responen a aquests criteris de singularitat, de personalitat, però a més tenen, en alguns casos hi ha veus excepcionals, hi ha projectes, hi ha conceptes i idees que són realment nous i que creiem que era important donar-los oportunitat, malgrat que no tinguin un gran nom ni tinguin una gran trajectòria, però que nosaltres sí creiem que amb una mica de suport al mercat i amb una feina darrere sí que es poden aconseguir. Des de Canal Taronja Televisió farem un seguiment especial del mercat de música viva de Vic, amb un seguiment als artistes locals i també amb programació especial amb les millors imatges del mercat.